La tendinitis rotuliana és una causa comú de dolor a l'articulació del genoll que afecta esportistes que practiquen diferents esports, entre ells el futbol. Es tracta d'una sobrecàrrega a l'aparell extensor del genoll, que està format pel múscul quàdriceps, el tendó quadricipital, la ròtula i el tendó rotulià. Sovint es presenta com un dolor a la cara anterior del genoll, sobretot a la part baixa quan la ròtula s'uneix amb el tendó rotulià. Pot iniciar-se de forma lenta i inicialment ocasionar poc dolor, però pot anar augmentant en intensitat fins a impossibilitar fer esport, entrenar i jugar partits. Com a factors de risc tenim el fet de ser dona, el fet de patir una sobrecàrrega esportiva i el fet d'haver patit lesions prèvies en aquest genoll, també pot ser de genoll contralateral o altres parts del cos. És important també la flexibilitat de músculs i tendons, de tal manera que mantenir un bon estat en el múscul quàdriceps pot evitar la presència o l'aparició d'aquesta tendinitis rotuliana. El tractament es basa en un programa de recuperació específic. També és útil la utilització de bandes de descàrrega a sobre del tendó rotulià, les conegudes cinxes de descàrrega, sobretot en les fases més inicials, quan el dolor és més agut. És important saber que la majoria dels jugadors estaran entre 2 i 3 mesos per solucionar aquesta patologia, però que no és infreqüent que un grup de jugadors triguin més de 6 mesos en normalitzar la seva patologia.